Vaig anar a l'hotel situat a l'Havana un dia abans que arribés l'huracà. Un hotel de renom i que em donava seguretat per afrontar el cicló. Em vaig registrar i em vaig instal·lar. L'habitació era gran i amb vistes espectaculars. Seguidament, el que vaig fer és canviar euros per pesos cubans. Si algun dia voleu anar a Cuba, ho heu de saber. El pes cubà es pot aconseguir de diverses maneres. A la recepció de l'hotel, a lo que diuen una KDK o al banc. En tots aquests llocs ho paguen molt malament. Existeix aquesta aplicació que et diu com està el canvi fora dels llocs tradicionals, anomenat canvi informal. Els bancs i la resta ho canviaven a 120 pesos per euro i l'aplicació, com veieu, deia 345. Li vaig preguntar a un botones de l'hotel i ell em va dir «Tranquilo, tu sabes, yo te lo cambio». I regatejant me'ls va canviar a 320, tot una ganga. Fet el canvi, vaig estar tombant per la zona. Vaig fer una cervesa i vaig sopar tot esperant l'huracà de l'endemà que estava previst per al migdia. Em vaig aixecar per esmorzar i, com veieu, ja estaven tapant les vidrieres. El director de l'hotel ens va reunir a tots a una sala i ens va informar del que hauríem de fer. Prohibit anar a l'habitació fins que hagués passat la tempesta. Em vaig posar còmode a recepció i vaig anar veient com a poc s'anava tensant Rafael, que és així com es deia l'huracà. A partir d'aquí, tot va canviar i varen passar moltíssimes coses que seguidament us explicaré. Aquí en teniu un tast.